4-3 de Madrid. Canviem d'assumpte. Les imatges 3D s'han convertit en grans aliades del tractament del càncer de mama. Una bona mostra és el treball realitzat per la doctora Belén Merck Navarro, que ha participat en un assaig clínic sobre la utilitat d'esta tècnica per a avaluar els resultats estètics de la cirurgia conservadora en estos casos de càncer. Les imatges 3D poden servir per a avaluar la cirurgia conservadora en càncer de mama. Esta és la conclusió que s'ha tret d'un assaig clínic internacional amb presència valenciana. La professora de Medicina de la Universitat CEU Cardenal Herrera, Belén Merck, ha sigut una de les 17 especialistes que han participat en el projecte europeu dirigit per la doctora portuguesa María João Cardoso. Lo que se ha buscado es ver cómo podemos utilizar la tecnología para analizar los resultados de las cirugías del cáncer de mama y proponer mejoras para tener mejores resultados. Els avantatges derivats de la visió obliqua i en rotació que ofereix la imatge 3D afavoreix el treball dels professionals a l'hora de planificar les operacions de pit. Nos va ajudar a los cirujanos, sobre todo, a ver cómo tenemos que planificar las cirugías para evitar algunos de los defectos cosméticos. Imatges estretes d'una nova ferramenta que millorarà el tractament de càncer de mama amb un resultat cosmètic òptim. Lo vamos a poder emplear para mostrar a las mujeres cómo son los resultados de casos parecidos. A més, este projecte permetrà augmentar la qualitat de vida de les pacients. Este matí es concentren a València els afectats pel frau d'identitat.